Soc José Cantó i soc professor d'informàtica. Soc el director del CEEP i tinc 25 anys d'experiència en educació. Voldria compartir amb tots els aliats que és fonamental que us posicioneu. Gràcies. Hola, el meu nom és Diana Pont, soc professora de grec ací al CEEP, soc lesbiana i cisgènere i vull dir-vos que vos anime a totes, tots i totis a lluitar activament perquè el centre educatiu sigui un espai segur per a totes les persones del col·lectiu i també vull dir-vos que si ho eres i pel que siga ho estàs passant mal, sàpigues que ací sempre trobaràs suport i ajuda, així que no dubtes en buscar-la. Hola, soc Maite Cuesta, tinc 31 anys, soc professora de llatí i també soc coordinadora en el CEEP. Us anime a tots i a totes a reflexionar, a pensar en el vostre llenguatge, en la vostra realitat, el que teniu en la ment, no? Abans de fer algun comentari o de vegades a fer una aportació o una altra, parar una miqueta i dir, val, el que estic dient és correcte, el que estic dient pot ofendre algú i sobretot escoltar. Estem parlant ara mateixa de gent en el col·lectiu que hem patit microagressions. Escolteu a la resta, aprenem entre tots i totes.